l'alcalde Pere Pons, els regidors d'aquí de Subirats, en Lluís Ràfols, que ja el coneixem una mica, i la Maite Catassús, que a més és la presidenta del Patronat de Turisme de Subirats. Farem uns parlaments, els parlaments de rigor, ja sabeu que també sempre són necessaris, i en acabat d'ells el Farri també ens dirà alguna coseta i en Joan Inglada també ens dirà alguna cosa, ja que és el president dels Amics del Museu d'Esperanto dels Subirats. Per tant, sense més dilacions, com se sol dir, endavant. Un momentet de preparació. Si és que es mencionen jo 6 orgues per la museu. Les orgues per la biblico de la museu, que així acompanos d'un gratuta tago en tribuci i pot congreso. Que ahí si presentis la magistratano i estàs la respondent sullo per turismo en tribuci urbo i el que fa que la departament de turismo s'estiu que us orgues per la museu, esta és la magistratano per cultura, que van que us la congreso en que hi la orquestro. Bé, jo ja em coneixeu, simplement donar-vos la benvinguda a l'Ajuntament de Subirats i a continuació, en tot cas, qui us dirigirà la paraula serà la companya regidora, la Maite Catassús, que ja us he explicat que és la presidenta del Patronat de Turisme, regidora d'Ensenyament, regidora també d'Agricultura, en aquest terme tan vinícola i agrícola de Subirats. Per tant, simple salutes, Kai, dones la paraula al magistratano per turismo de Subirats. Bé, jo primer de tot us vull donar la benvinguda, però sobretot faré un gran esforç llegint un petit text en esperanto, la meva primera vegada. Demano disculpes si ho faig com hauria. Carai, je congressa noi. En nom de Subirata, urbodomo, caiquel trizedantino de la Patronata de Turisme de Subirats. I voles, l'anchi vin prolecti, nio comunumo, forfesti la congressan fermant de 35a Cataluna Congresso d'Esperanto celebrata en Barcelona, c'è la Cultucentro, la farinera del Clot. Vi voles, benvinigi, vinania et a comunumo, quie nie feros, vine forgesemblan, vin verejan, travivon, visitante locan quelon. Tan manjon, che une el nia restauración, cae poste visiton a l'Esperanza Museo Propaggio, de la família Hernández Massana, el Sant Pau d'Urdal. Da nove, dan quanti, i cae benvenut, qui estàs bio Geimo.